about exhausted in 10-15 years. So this was the very worst way to do it, and the strange irony is that the better you do the job, the sooner it ends. It's somewhat strange. Tot això és una ironia perquè quan veiem la producció de gas i de petroli, per exemple, en el cas d'Holanda es va començar molt a poc amb una línia recta, van començar amb l'oli tranquil·lament i va anar tot bé. Per exemple, també en el cas de Noruega, també és un país socialista que va començar també fent molt bé, a poc, però després, amb tota la pressió econòmica, va començar a produir molt ràpidament. Però el pitjor cas que podem veure és el cas de Gran Bretanya, que també va començar d'una manera molt tranquil·la, d'una manera molt a poc, tenint en compte l'interès nacional, fins que va arribar la senyora Thatcher, que va començar a crear un model capitalista que va començar a crear molta indústria, molt de treball, i el que passa, el problema va ser que es va acabar molt ràpidament amb el petroli, i aquest podem dir que és el pitjor cas que hi ha hagut. I la ironia és que com millor es fa, més ràpid s'acaba el petroli. So if we put it all together for the world, we find that the peak of discovery in the whole world was in the mid-60s, that's about 40 to 50 years ago, and that it's been falling ever since, despite the worldwide search, all the technology, all the knowledge, all the investment, everything. It's been falling relentlessly. And in 1981, we started using more oil than we found in new fields. And the gap is widening. This really is the most important slide that you could see. It demonstrates the crisis that is arriving. Després, si ho veiem mundialment, el pic del descobriment va ser a la meitat dels anys 60 i des de llavors ha anat decreixent. I encara que tenim molta tecnologia, tenim molt més coneixement, segueix decreixent. En el 1981 vam començar a gastar més petroli del que produïm. I això és el més important que... es produeix més del que s'ha descobert i això és el més important. So then if we put it all together for the world, we see that looking at the green here is the regular conventional, that is the cheap, easy, normal oil that controls most production. I think it already passed its top in 2005, and if we add the other categories, we find that we're more or less at peak this year. There's a great debate. People are arguing all the time, is it this year, next year, 5 years out, whatever it is. And I think this misses the real point. The most important point is not the date of peak itself, but the vision of the long decline on the other side. That's what's going to affect the world most seriously. Aquí podem veure en verd és el petroli normal, no? El petroli convencional, aquest va passar al pic en el 2005. I les altres categories, els pics, poden ser, les categories de petroli poden ser en diferents anys, no se sap exactament. Però el debat, segueix el debat de quan serà el pic, i aquest no és el més important, no és la data el que cada vegada importa, sinó el que importa és la visió d'aquesta davallada. Això és el que de veritat afectarà el món. So that's really the main message, and I won't take your time with too many of the other comments. There's many ways in which we can react to this situation. But this is the picture. If we could spend the oil age in an Irish pub, and it would last 200 years, the glass would be more or less full at the beginning of the last century. It's more or less empty at the end of this century, and today it's about half gone. So, but I don't think we would be able to spend 200 years in an Irish pub. We would like to drink it rather quicker. So, but that shows the picture. Això
és una mica el missatge que us volia donar. Tampoc vull continuar molta estona amb aquests comentaris. Es pot tenir una relació diferent amb tot el que hem dit, no? Però la metàfora no es pot ensenyar, doncs que si per exemple penséssim en aquest procés, si passéssim 200 anys en un barri irlandès, doncs el segle passat el got estaria ple, en l'any 2000 el got estaria més o menys a la meitat i en aquests moments el got estaria ja quasi acabat i no ens podríem passar 200 anys en un barri irlandès que voldríem veure tota l'estona. But there is now an encouraging change of position by the official organizations, and it's quite interesting the change, the evolution of the position of the International Energy Agency. This is the official organization that advises the OECD countries. And back in 1998, I helped them make a study, and they understood the position perfectly well, and they showed a graph and a table and a report that said that supply the demand would overtake supply by 210. In other words, the peak, save for what they call the entry of unidentified, unconventional. This had no description, this was just a word. And it was a hidden message for the start of shortage, and it was more or less correct. And then a journalist wrote an article explaining the true meaning of this, and the IEA got into a terrible crisis with the governments and the OECD and the European Union and so on. So in their next report, the unidentified, unconventional became conventional, non-OPEC. But finally, in the next issue that's coming out in November, I understand they are again going to now tell the truth, and they say, let's leave oil before it leaves us. So there is an enormous change in the political position of the main world organization that is covering this subject. Hi ha hagut un canvi en totes les organitzacions internacionals. Per exemple, l'Agència Internacional de l'Energia, el 1998 jo vaig estar fent un estudi i ells van entendre perfectament la meva posició. Llavors van començar a parlar de la demanda amb un inidentificat inconvencional. Aquest era una manera de dir, una manera de dir el missatge que el petroli es començava a acabar. Però llavors hi va haver un periodista que va fer va treure un article en el que va començar a dir aquestes teories i l'agència va canviar aquest primer missatge amb el que hi havia el petroli convencional i de no europeu. Aquí a novembre tornarà a sortirà un nou informe en el que l'agència tornarà a dir la veritat i el canvi que diuen és que deixem el petroli abans que ens deixin a d'altres. And even the oil companies can't exactly speak of peak oil yet, but indirectly they begin to admit to it. And this is an advertisement from Exxon. It shows production going up, it shows clouds around the peak, but you can very clearly see the steep decline on the other side of it. So there's almost a message coming there.